ciutadania, tots els col·lectius, tots al mig de l'eix vertebral que tenim a la Rambla perquè ens conegui tothom. Invitem a tothom a que vingui a les 12, que comparteixi un rato amb nosaltres, que conegui a voluntaris, que ens conegui a tots els de la festa per tothom, que serà bonic, passarem un rato i una estona agradable i així ens coneixeran i tindrem la possibilitat de que puguin vindre amb nosaltres o, si més no, que puguin gaudir amb nosaltres. I la segona crida és: sempre és notícia allò que no està bé. I no me'n canso de repetir-ho, i ho he viscut després de molts anys d'estar amb col·lectius de discapacitats, i em fa molt feliç el que em diguin que 2 persones de la llar de Sant Salvador poden anar de Sant Salvador a Barcelona, al Passeig de Gràcia, sols i amb cadiretes de rodes elèctriques sense cap problema. Segur que tenim molt que avançar, que l'Ajuntament té molt que fer, que la Generalitat també, que nosaltres com a ciutadans també, però hem avançat molt i cal dir-ho. Algú que des de Sant Salvador pot agafar un autobús municipal i pot anar a l'estació de Renfe, pensa que sempre ens hem queixat que no està bé, però a poc anem arreglant-la, que pot pujar amb una plataforma al tren, que pot anar a Barcelona, que pot passejar al Passeig de Gràcia i que pot tornar, i crec que val la pena que també donem bones notícies de coses que evolucionem. Que hi ha barreres que hem de superar, sense cap dubte. Que hem de progressar, també, però que també hem evolucionat és una realitat que també crec que val compartir amb tots vosaltres. Si em permets. Sí, tant. El que diu el Pitu és veritat, perquè molta gent que participa en el Festa per a Tothom actualment tindria autonomia pròpia per anar a les festes, de manera espontània. Estic a casa meva, surto a les festes i puc participar-hi. Però els agrada fer-ho amb el grup i els agrada relacionar-se amb la gent. I com diu la dita, com més siguem, més riurem. I molta gent que ara ja té la possibilitat d'accedir sols a les festes, li agrada fer-ho amb aquesta iniciativa, amb aquest Festa per a Tothom. Quantes persones teniu ara al grup? Amb quantes persones compteu? Ara mateix hem comptat, que ens fa una mica de por i tot, que dèiem el Romà, dissabte, voluntaris de DAU i col·laboradors i familiars són vora d'uns 45, més els voluntaris que tenim tradicionalment, que són com una família amb el propi col·lectiu, no sé, jo prevec que en la foto del grup no siguem menys de 150 o 200. Després, depenent de la quantitat d'inscrits, anem graduant una mica el nivell de voluntaris que van venint, però, com diu el Ferran, és el tema de grup. El que ve de gust i el que realment és bonic és, fem un grup de gent per anar a una activitat. És veritat que tant la tecnologia de les cadiretes de rodes com moltes altres coses, les barreres electròniques, ens faciliten els espais. I això és una mica també el que estava dient el Ferran. No tan sols els voluntaris fan una activitat de suport, diríem físic, sinó també és aquest contacte, aquest riure, aquests sentants i poder passar una estona sopant un bocat a qualsevol plaça de Tarragona. Això és el que fa bonic, no? Per tant, crec que estem creixent, si més no, també, com dèiem, hem d'agafar i que aquestes activitats de voluntariat no es quedin només per Santa Tecla. Vull dir, com que ens agrada evolucionar, ens agrada millorar les coses, tant amb l'Ajuntament com amb la Generalitat, aprenem d'aquestes activitats i el que volem és crear noves oportunitats perquè l'any és molt llarg i els propis col·lectius de Sant Salvador ens diuen ja s'ha acabat Santa Tecla, no ens veurem fins l'any que ve, hem de fer més coses perquè amb les noves tecnologies podem publicar espais on puguem anar tot conjuntament i la gent pugui tindre aquesta oportunitat d'ajudar voluntàriament i poder anar al futbol, i poder anar a veure un concert i poder fer altres coses. Aquest és el punt de partida que ara tenim després de Santa Tecla, que hem de millorar i que l'any que ve ens agradaria vindre aquí i explicar-vos en què hem pogut millorar amb aquesta part de voluntariat més continuat. De fet, en una entrevista l'any passat, tot just en aquesta casa, comentàveu aquest objectiu de filosofia de treball que continua al llarg d'aquest any. S'ha aconseguit alguna cosa respecte a l'any passat? Bé, hi hem parlat algun cop i realment estem pensant aquelles... Perquè realment la ciutat té moltíssimes activitats que podrien fer-se accessibles i seria qüestió de poder acabar de lligar això. Hi ha algunes iniciatives de voluntariat i el que hauríem d'intentar ara és acabar de lligar realment tant la participació de les persones amb algun tipus de discapacitat i aquests equips de voluntariat per fer precisament que no quedi amb això, amb Santa Tecla. De totes maneres, jo abans el que sí que volia dir és que amb el grup de la Festa per a Tothom, amb aquesta penya,
hem aconseguit trencar. És cert que hem superat barreres visuals, barreres arquitectòniques, però sobretot hem aconseguit trencar moltíssimes barreres que no es veuen. Aquestes barreres que moltes vegades tenen la majoria de la ciutadania o una part de la ciutadania, no? És el veure realment com gaudeixen de la festa i amb la normalitat que realment es trasllada, crec que cada any donen una lliçó de realment de viure la festa, no? I sobretot viure-la amb normalitat, que al final és l'objectiu que ens hem marcat. El tema de voluntariat és la nostra assignatura pendent, però jo estic convençuda que en els propers mesos aconseguirem resoldre-ho. Però està funcionant, perquè fruit d'aquest programa del Festa per Tothom s'han fet petits grups que durant l'any no fan grans actes o no fan grans coses tan remarcades com és ara el Festa per Tothom, però sí s'han fet uns petits col·lectius que, si més no, es troben per fer uns dinars a la plaça del Font, que es troben per fer unes petites sortides que pot semblar insignificant per anar a fer un gelat al balcó, però que per molta gent, si no hi ha algú que l'acompanyi, és impossible de fer-ho. Llavors, contínuament a Tarragona s'estan veient aquests grups que neixen del Festa per Tothom, inclús treballadors municipals que s'han vinculat com a voluntaris i que ara han anat més enllà, s'han fet amics de les persones que hi participen i que de tant en tant es troben com a amics i van a fer a tocar ferro, i van a fer el gelat, i van a fer un dinar a la plaça de la Font, o que hi ha un dia teatre al Metropol i hi ha algú que vol anar, i aquest grupet de gent no és que t'aportarem, sinó anem tots junts i veiem aquella obra de teatre. I això sí que s'està portant a cabo. Des d'aquest punt de vista més informal, és cert. També hem de dir que hi ha algunes entitats que participen en la Festa per a Tothom, com pot ser, per exemple, Sotarco, l'Associació de Sords de Tarragona, que realment és bastant nova a nivell de creació, potser porta 2 anys i mig funcionant, i que cada cop són més actius i que cada cop també participen en més actes dels que s'organitzen habitualment a l'Ajuntament. Hi ha com un col·lectiu propi que participa pràcticament en tots els actes que s'organitzen des de l'àrea de polítiques d'igualtat. Participen en la festa, tenen un espai reservat també en el pregó, és a dir, per tant, anem afavorint que els diversos col·lectius puguin trobar el seu espai dintre de la festa, amb els actes més institucionals i també amb els actes propis de la festa. Parlàvem ara d'aquesta captació de voluntaris, que és una part molt important d'aquest projecte. Si algú des de casa ens està veient, què és el que caldria fer? Què és el que haurien de fer per poder participar en aquest projecte? Bé, nosaltres tenim diverses eines de comunicació preparades, com és la part de Festa per Tothom del propi Facebook, que hem d'estar sempre al dia de les noves tecnologies, i crec que el més efectiu, perquè no forcem cap tipus d'inscripció, és que vinguin dissabte a les 12, que tothom que estigui internat i que ens vegi des d'aquí, que tingui ganes i que a través d'aquest excel·lent programa i d'aquesta excel·lent televisió vegin que tenen l'oportunitat, que vinguin, perquè és molt més fàcil que ens trobem allí, que ens inscrivim, que els ensenyem el programa i que ho fem persona a persona. Sí que poden entrar en el Facebook, diríem, identificant Festa per Tothom, i allí podran veure el programa i podran veure una mica les activitats, però entenc que el lloc més agradable i que ens podem trobar és dissabte a les 12 a la Rambla, a l'Estand, i després al balcó del Mediterrani, que vinguin allí, que s'identifiquin i parlem amb ells perquè puguin entrar dintre del voluntariat del Festa per Tothom. I la resta de l'any podria ser un contacte perfecte el Servei Municipal de la Discapacitat a l'Ajuntament de Tarragona, a la plaça de la Font. Per tant, qualsevol informació sobre el voluntariat o sobre els programes que portem a terme, allí tindrem tota la informació i sobretot els podrem vehicular i derivar tant amb el Ferran o als grups que tenim en marxa en aquests moments. Doncs bé, queda feta o queda dita aquesta informació. Per acabar, m'agradaria preguntar-vos algun acte que us tingui robat el cor de la Festa de Santa Tecla, és a dir, aquell acte que no us perdeu mai a la vida cap any. Ferran? La processó, si pot ser el seguici, i el dinar. El dinar i el seguici són dos actes que són claus per mi. Molt bé. Josep? Sí, jo coincideixo totalment. Amb el dinar coincidim, Jo crec que la presentació és el
el tret de sortida i el dinar és on, sobretot, els voluntaris que s'inicien el primer any tenen aquesta oportunitat de trencar una mica el gel, aquesta barrera que a vegades pot existir, i després, bueno, el de la professó és fenomenal, acabat dels focs artificials, no? Però voldria ressaltar un tema que potser no hem comentat i és importantíssim, és el col·lectiu de cecs i el col·lectiu de sords muts. La ONCE fa una excel·lent feina amb l'Ajuntament de Tarragona, que fa el programa de Santa Tecla en programa Braille. Després la Victòria ho pot intensificar, però és importantíssim. El tema dels sords muts. L'Ajuntament va treballant per insertar nous col·lectius de la discapacitat d'una manera normalitzada, i això fa que hi hagi molts grups i diferents tipologies, però es treballa molt bé. Però el que hi hagi un programa de Santa Tecla en Braille és purament excel·lent, i crec que ens hem de felicitar tant pel treball que fa la ONCE com pel treball que fa l'Ajuntament. Està francament molt bé. Volies afegir alguna cosa, Victòria, en aquest sentit? Sí, el programa en Braille s'elabora cada any, es diposita a l'estand de festes a la Rambla perquè tothom que ho vulgui ho pugui consultar, i com no pot ser d'una altra manera, cada any té el mateix motiu que tenen tota el que seria el motiu de les festes, amb un relleu, de manera que les persones amb alguna dificultat visual puguin identificar i realment puguin rebre la mateixa informació, el mateix contingut d'informació que podrien rebre a través del programa de festes. I d'altra banda, cada any es tria una figura, aquest any és el Ball de Serrallonga, que també està fet a unes textures, de manera que les persones amb deficiència visual puguen identificar realment el contorn i tots els detalls de la figura triada. El Ball de Serrallonga enguany fa 25 anys, ho hem de recalcar. Exacte. I en realitat és això, és una participació de tot un seguit d'entitats que cadascuna d'elles dona el millor de si mateix per permetre això, per permetre que realment tots anem a una, que fem una pinya i que realment no hi hagin distincions i que tothom pugui gaudir de la festa. Victòria, ens falta el teu acte preferit de Santa Tecla, et farem triar. Doncs jo la veritat és el seguici, sobretot la processó amb el seguici, crec, perquè sobretot quan sempre arribem, com la corporació arriba a aquesta zona, realment veus l'alegria que tenen, com estan gaudint de la festa, i realment crec que això justifica els esforços i realment totes a vegades tots els ets i uts que tenim de vegades d'organització, realment veus que val la pena seguir apostant per aquest programa i sobretot pensar que l'any següent l'haurem de millorar, haurem d'incloure més activitats i sobretot fer-lo més gran. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, Victòria Pelegrín, Josep Boronat i Ferran Roca, per estar aquí amb nosaltres al 360 graus. Molt bona nit. Gràcies a vosaltres. Gràcies, que vagi molt bé. I a vostès també moltíssimes gràcies per acompanyar-nos un dia més. Ja ho saben,